Els fills de Jacob van ser 12. Jacob estimava més Josep que cap altre dels seus fills. Els seus germans s'adonaven que el seu pare el preferia a tots ells. Per això el detestaven i no eren capaços de parlar-li amigablement. Germans, escolteu quin somni he tingut. Durant la sega érem al camp lligant garbes. Tot d'una, la meva garba s'ha aixecat i s'ha posat dreta, mentre que les vostres l'envoltaven i es prosternaven davant la meva. Que potser has de ser el nostre rei o bé l'amo que ens domini. Els teus germans són a Siquem amb els ramats. Vés a veure com estan i porta'm en notícies. Mireu, aquí ve el somiador. Vinga, matem-lo, tirem-lo a qualsevol cisterna i direm que una bèstia ferotge l'ha devorat. Així veurem com acaben els seus somnis. No el matem, no us taqueu de sang. Tireu-lo en aquella cisterna, però no li poseu les mans al damunt. Què en traurem de matar el nostre germà i d'encobrir la seva sang? Venem-lo als ismaelites, però no li posem la mà al damunt, que al capdavall és germà nostre, de la nostra pròpia sang. Hem trobat això. Mira si és la túnica del teu fill o no ho és. És la túnica del meu fill. Una bèstia ferotge ha devorat Josep. L'ha trossejat. Els marxants que es van endur Josep a Egipte el vengueren a Potifar, home de confiança del faraó i cap de la guàrdia reial. El senyor era amb Josep. Tot el que ell emprenia prosperava. Josep gaudia del favor de Potifar, que li confià l'administració de casa seva i de tots els seus béns. Però la dona de Potifar va indisposar Josep contra el seu marit, que el va fer agafar, i el tancà a la presó, al lloc on hi havia els presoners del rei. Al cap de 2 anys, el faraó va tenir un somni. Em trobava a la vora del Nil. I vaig veure sortir del riu 7 vaques, boniques i grasses. Darrere d'elles en van sortir unes altres 7, lletges i magres, que es van menjar les 7 vaques boniques i grasses. Quan era a la presó hi havia un jove hebreu. Li vaig contar un somni que havia tingut i ell el va interpretar. Feu venir aquest hebreu. Aquest és el sentit del somni. Els 7 anys vinents seran d'una gran abundància. Després seguiran 7 anys de fam que esborraran el record de l'abundància dels 7 anys precedents, perquè la fam consumirà tot el país. Aquest home té l'esperit diví. En trobaríem cap com ell? Ja que Déu t'ha fet conèixer tot això, seràs l'administrador del meu reialme, i tot el poble obeirà les teves ordres. Durant els 7 anys d'abundància, la terra va produir molt bones collites i Josep va plegar a la ciutat reserves de tots els queviures. Es van acabar els 7 anys d'abundància i van començar els 7 anys de fam. De tots els altres països venia gent a comprar gra a Josep perquè la fam s'agreujava per tot arreu. M'han dit que a Egipte hi ha blat. Baixeu-n'hi a comprar-ne perquè puguem sobreviure, que si no morirem. Però, Benjamí, el vostre germà petit no us acompanyarà. No voldria que li passés cap desgràcia. Els meus germans. D'on veniu? Venim del país de Canaan a comprar menjar.
Sou uns espies. Heu vingut a informar-vos dels punts febles d'aquest país. Nosaltres, aquests servents teus, érem 12 germans, fills d'un mateix pare, al país de Canaan. El més petit s'ha quedat amb el nostre pare, i l'altre ha desaparegut. És el que us deia. Vosaltres sou uns espies. Però us posaré a prova. Que un dels germans es quedi detingut i els altres aneu a portar el blat a les vostres famílies afamades. Després, torneu a venir amb el vostre germà petit. Així demostrareu que dieu la veritat i no us matarem. L'home que governa el país ens va parlar durament. Porteu-me el vostre germà petit, ens va dir. Així sabré que no sou espies, sinó gent honrada. Em deixareu sense fills. Josep ha desaparegut, Simeó també, i ara us voleu endur Benjamí. Però feu-ho així si no hi ha més remei. Com es troba el vostre pare, aquell vellet de qui em vau parlar? Encara és viu? El teu servent, el nostre pare, es troba bé. Encara és viu. És aquest el vostre germà petit, de qui em vau parlar? Omple de queviures els sacs d'aquesta gent, tant com em puguin dur. I en el sac del més petit posa-hi la meva copa de plata. Surt a perseguir aquests homes. Atrapa'ls i digues-los. Per què heu tornat mal per bé? La copa que us endueu no és la que el meu amo fa servir per veure i per endevinar el futur? No heu fet bé obrant així. Què és això que heu fet? A qui han trobat la copa dins el seu sac serà el meu esclau. Vosaltres torneu-vos-en en pau per trobar el vostre pare. T'ho demano, senyor meu. Si el pare veu que el noi no torna, es morirà. Ara, doncs, et demano que em deixis quedar aquí com esclau del meu senyor, en comptes del noi, i que ell torni a casa amb els seus germans. Jo sóc Josep, el vostre germà, que vosaltres vau vendre a uns que anaven a Egipte. Per la cort del faraó va córrer la notícia que havien arribat els germans de Josep, i tant el faraó com els seus cortesans ho van veure amb bons ulls. Digues als teus germans que carreguin els seus animals i que se'n tornin cap al país de Canaan a cercar el seu pare i les seves famílies, i que les portin aquí, al meu costat. Josep encara és viu. Més encara, és el governador de tot Egipte. No puc demanar més. El meu fill Josep encara és viu. Vull anar a veure'l abans de morir. Jacob, Jacob, jo sóc Déu, el Déu del teu pare. No tinguis por de baixar a Egipte, perquè allà et convertiré en un gran poble. Jo mateix baixaré amb tu a Egipte i te'n faré tornar. I quan moris, Josep et tancarà els ulls.